parlaré sobre el Sanatori Marítim Sant Joan de Déu de Calafell. Cap als anys 20 del segle passat va haver un augment de les infeccions per tuberculosis a les escoles, als nens de les escoles municipals de Barcelona. Aleshores es creia que la cura adequada seria doncs, la de disfrutar d'un bon clima, repòs, una bona alimentació, prendre banys de sol i banys de mar. D'aquesta manera, els germans de l'Orde de Sant Joan de Déu decideixen construir un sanatori per poder curar aquests malalts. S'interessen per Calafell, ja que Calafell reuneix les característiques adequades per poder instal·lar aquest sanatori. Consta d'una platja molt llarga, airejada, amb el mar, l'aigua del mar molt iodada, amb una temperatura adequada, la humitat mitjana, i aleshores decideixen el 1924 comprar la masia Bella Vista per instal·lar aquest sanatori. L'adapten per tal que pugui allotjar a 30 nens i 5 germans. Els nens havien de ser d'edats compreses de 3 a 9 anys, pertanyar a famílies humils i alhora patir tuberculosis i també les seqüeles de la poliomielitis. Passat un temps s'adonen que aquest sanatori els hi queda petit i decideixen construir un sanatori de major capacitat. Per això compren uns terrenys pertanyents administrativament al Vendrell i eclesiàsticament a Calafell. Per això el sanatori serà conegut com a Sanatori Marítim Sant Joan de Déu de Calafell. El nou terreny el compren l'any 1926 i llavors decideixen que sigui Germán Rodríguez Arias l'arquitecte que projecti l'edifici. Aquest edifici estarà construït sobre el terreny, estarà construït sobre una plataforma de ciment armat, elevat per unes columnes que estaran injectades a la sorra. Aquestes columnes seran de formigó. D'aquesta manera podrà passar l'aigua per sota quan hi hagi tempesta i alhora aconseguir que la humitat no arribi al sanatori, que quedi el sanatori airejat. D'aquesta manera es fan els fonaments i a partir d'aquí es construeixen tres plantes, 2 soterranis i una capella. En aquestes plantes tindrem les habitacions, cuina, menjadors, lavabos i també les dependències més relacionades amb medicina, és a dir, les zones on es realitzaran operacions, on es podran portar a terme radiografia sical, etc. Fora d'aquest edifici central hi haurà, o principal, diguem-ho així, hi haurà una annexa on estaran els safaretjos, les planxadores, les secadores i alhora on hi haurà un forn crematori. Cal dir que aquest sanatori va ser inaugurat el 1929 per el rei Alfons XIII. Malauradament arriba la Guerra Civil i amb la Guerra Civil, per llei, s'obliga que les propietats eclesiàstiques passin a l'Estat. D'aquesta manera, el sanatori ha de ser transferit a l'Estat i els germans de l'Orde de Sant Joan de Déu han de marxar. Els malalts es cuidarà població civil. Passada la guerra, els germans tornen al sanatori, però clar, ja ha avançat una mica la medicina, ja s'han aconseguit vacunes, antibiòtics més específics i això i l'arribada del turisme acabaran amb el sanatori. El sanatori es tancarà el 1969, els germans de l'Orde de Sant Joan de Déu marxaran i fins al 1999 aquest edifici acabarà abandonat, quasi enderrocat, expoliat, incendiat, etc. 1999 l'empresa, Amre Promociones Inmobiliarias SL, serà qui el comprarà i reconvertirà aquest antic sanatori en un hotel balneari de luxe, l'actual Le Méridien Ra Beach Hotel and Spa. Cal dir que el 1996 l'edifici es considera bé cultural d'interès local per ser preservat, perquè no sigui enderrocat, i també se'l considera monument d'interès històric i artístic. Com a curiositats,
un parell o tres. Dir-vos que Germán Rodríguez Arias, l'arquitecte, va conèixer a Pablo Neruda al seu exili i li va projectar una de les seves cases. Alhora es va rodar dues pel·lícules, unes imatges al 1941 de la pel·lícula Razas, de guió de Jaime Andrade, que Jaime Andrade era Francisco Franco, i després, el 1999, la pel·lícula Los sin nombre, del Jaume Balagueró. I dir-vos, ja finalment, que el sanatori va ser el precursor de l'actual Hospital Sant Joan de Déu, ubicat a Esplugues, a Barcelona. Bueno, espero que el que us he explicat avui us hagi agradat i us hagi servit per conèixer una mica més de la història de Calafell. Fins molt aviat!